El Consell de Mallorca ha iniciat converses amb Itàlia i Irlanda per negociar la incineració de residus d'aquests països a Son Reus i d'aquesta manera evitar una pujada de la taxa d'incineració als mallorquins. Responsables del Departament de Medi Ambient asseguren que només es tractaria de residus inerts, embalats i no contaminants. No pot ser mai un residu perillós, és residu rebuig, és la bossa de rebuig que nosaltres veiem que incineram, però que en el seu lloc d'origen està pretratat, la posen dins un contenedors grossos, un contenidors molt grossos, la duen en vaixell i del vaixell cap a un camió i cap a la incineradora. La planta de Son Reus té una capacitat per tractar 432.000 tones de fems l'any, però només rep en l'actualitat la meitat en temporada d'estiu i un 30% a l'hivern. Ara mateix l'empresa concessionària diu que no amortitza l'ampliació que es va fer de la incineradora. Cremar els residus d'altres països seria una manera de rendibilitzar-la, però per això seria necessari modificar la legislació vigent. O modificar el pla director nostre, i si modifiquem el pla director perquè no hagin d'estar 2 o 3 anys en una modificació, veure si hi ha possibilitat de fer unes mesures ràpides, etc. O qualque llei que estigui en tramitació al govern balear, que ho estem mirant si podem introduir qualque esmena que pugui afectar en això. La consellera de Medi Ambient assegura que s'està treballant amb altres alternatives, tot i que diu que aquesta és la que resultaria més rendible.